Benvinguts una vegada més a l'escola virtual. Avui anem a fer la taula del 8. I per fer aquesta taula començarem amb el 8 per 1, que aquest tothom se la sap, i fins ara fem servir la tècnica de sumar cada vegada, una vegada més, el nombre. En el 8 ens costarà molt de fer-ho, així que farem servir una altra estratègia. En comptes de sumar 8, sumarem 10 i després restarem 2. D'aquesta manera tindrem el mateix valor, haurem sumat una desena i haurem restat 2 unitats i al final ens quedarà que hem sumat 8. 8 més 8 podeu saber que són 16, però anem a fer-ho d'aquesta manera. 8 més 10 són 18, menys 2, 16. I seguim. 8 per 3, a 16 li sumem una desena, 26, 26 menys 2, 24. I com veieu és bastant més fàcil. 24, i sumem 10, 34, li restem 2, 32. 8 per 5, 32 més 10, 42, menys 2, 40. 8 per 6, sumem una desena, el 40 seria 50, menys 2, 48. 8 per 7, 48 més una desena, 58, menys 2, 56. 8 per 8, aquest habitualment ens costa molt, 56, li sumem una desena, 66 menys 2, 64. 8 per 9, 64. Li sumem una desena, 74, menys 2, 72. I ja per acabar, 8 per 10, sabreu que és 80, però anem a comprovar-ho. 72 més 10, 82, menys 2, 80. I espero que d'aquesta manera us sigui molt més fàcil fer la taula del 8.